Gràcies, amics. Moltes gràcies. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Bons ànims, aquests, gràcies. Sou molt amables, benvinguts. És un quart de nou, som en directe a TV3. Entenc el vostre entusiasme, és un dia històric pel nostre idioma. Per primer cop s'ha pogut parlar en català, en gallec, en euskera i en klingon al Congrés dels Diputats. En klingon no, al final. A veure, que abans també es podia fer. El que passa és que llavors t'expulsaven. Estamos en el Parlamento Español. Hago usted el favor de no ofender a la gente. Home, ja. Aquesta és Tèlia Villalobos. I aquesta bronca li estava clavant en Joan Tardà quan va intentar fer un discurs en català. Estava tan emprenyada perquè li va fer perdre en el Candy Crush. Que és el que li ocupava la major part del temps a la bona de la Tèlia Villalobos. L'encarregat de parlar avui en català al Congrés per primer cop ha estat el Pompeu Fabra de Santa Coloma de Gramenet, Gabriel Rufián. És un honor pel meu grup, pel meu partit i per mi mateix, orgullós fill i net d'andalusos, ser els primers a fer un discurs inequívocament, íntegrament en català, en aquest faristol. Doncs molt bé. Cap barbarisme, cap tinc que tindre o n'hi ha que dir-ho, saps? Això sí, ahir a la nit en Gabriel va estar fins a les tantes repassant totes les temporades del Gran Dictat. Perquè no fos cas que si fes alguna cosa que no tocava. Perquè l'impacte del català no fos tan dur per les sensibles orelles dels diputats del PP i de Vox, primer han fet parlar en gallec a un diputat del PSOE. Perquè el gallec és com més musical, no té pronoms febles i és més fàcil. Però, igualment, quan s'ha sentit el primer molts dies en gallec, els diputats de Vox, els que queden, han abandonat l'hemicicle. Segurament per por a prendre alguna cosa, que no hi estan acostumats. I han anat deixant les orelleres de la traducció simultània a l'escó de Pedro Sánchez. Fixa't com li han deixat, semblava un cash converters, eh? La sorpresa ha vingut poc després, perquè els de Vox han tornat a entrar per escoltar la intervenció del PP, però el diputat del PP... Eta era berean, beste ama hizkuntza batzuk bizirik mantentzen dituelako. Què pa... Què ha passat? Què ha passat? El del PP, en aquell moment, estava dient una frase en euskera per quedar bé. I llavors, clar, han hagut de tornar a marxar, els de Vox. Coño, que hay una etarra infiltrada en el PP. En fi, tan preocupats que estan alguns per fer fora el feixisme de les institucions, i mira, només cal parlar amb una llengua que no sigui l'espanyol i surten sols. Tot i que el PP, com dèiem, ha dit alguna frase en euskera per demostrar als diputats bascos del PP que en saben, també ha votat en contra de l'ús de les llengües cooficials al Congrés. De fet, s'han queixat de les orelleres, que en català correcte es diu pinganitlles, com sabeu. No se puede hablar en el momento en el que estamos poniendo pinganillos y perdiendo la atención a los matices y al debate político. Pero no ven que esto es una tomadura de pelo. Pero permitidme que lo haga también en castellano y nos olvidemos de los pinganillos que nos desunen para hablar la lengua que todos conocemos. Primer va ser el procés. Però ara el que trenca famílies són els pinganitlles. Segur que més d'algun pinganitlla acabarà a Lledoners, eh? Ens haurem de solidaritzar i penjar-nos pinganitlles grocs i cridar llibertat pinganitlles polítics. Tenen les seves raons, els del PP, perquè, clar, tot costa, tot és car. Sabeu quant costa el sistema de traducció? El Congrés, 53.000 euros. Sabeu com ho sé? Perquè el PP ho ha calculat molt ràpid. És la meitat del sou de la Ayuso. En un any. I diu, coño, media Ayuso, eh? La meitat buena, eh? I la Ayuso també li aniria bé una mica de traducció, perquè la majoria de coses que diu costen d'entendre, no ens enganyem. De moment, tot i que alguns no ho vegin clar, el català ja es parla al Congrés, gràcies a l'acord del PSOE amb les minories perifèriques, serà més difícil que el camí per arribar a Europa. Avui, justament, els països europeus ho havien de debatre.
Però, de moment, s'ha ajornat la votació perquè alguns països demanen més temps per estudiar l'impacte que tindria l'oficialitat del català, l'euskera i el gallec. I, perquè, clar, si s'aconseguís això... Mira, es podria fer servir el català al Parlament Europeu. Es podria... seria obligatori etiquetar els productes en català. Seria també una llengua Erasmus. I els medicaments haurien d'estar en català, amb els prospectes. Saps? Quan diguis mal de cap, podries demanar un gelocatil. Amb mela geminada. Fa més efecte. Que fa més efecte. És com si fos efervescent, saps? En definitiva, podries fer servir el català per tota Europa. Això sí, a Barcelona seguiran sense entendre't quan demanis un cafè amb llet en un bar i te'l portaran amb gel. Això és una altra pantalla que encara no hi hem arribat. Un dels països més reticents és Finlàndia, però avui mateix el ministre finès d'Exteriors s'ha volgut adreçar als catalans. Mireu com ho ha fet. Soc un gran amic de la cultura catalana. Junts hem de defensar la diversitat lingüística de la Unió Europea, però també hem de conèixer les conseqüències de les nostres decisions. Mm-hmm. M'agrada que Finlàndia siguin tan sensibles amb les nostres coses. Però, bueno, li agraïm al ministre el gest de parlar en català. El parla gairebé tan bé com en Gabriel Rufián. És un detall. Per tant, jo intentaré donar-li les gràcies en finès. Iba! Ilta Ministeri! Palion! Kiktoxia. Sembla que acabo de fer un encanteri de Harry Potter. Ja ho sabrem. Si el ministre es converteix en granota o alguna cosa, voldrà dir que és això. Però si hi ha alguna cosa més estranya que sentir un finlandès parlant català és sentir un espanyol defensant el català. I avui el ministre d'Exteriors, José Manuel Álvarez, bueno, semblava d'Òmnium. No se trata de lenguas minoritarias. El número de hablantes del catalán expuesto supera a varios idiomas ya oficiales de la Unión Europea. En concreto, es hablado por más de 10 millones de personas. Realment, el PSOE desitja molt fort la investidura de Pedro Sánchez, eh? Però vaja, recordem que l'oficialitat del català és una altra condició que han posat els partits independentistes per la investidura. A Álvarez només li ha faltat fer la roda de premsa amb barretina, amb el coti per coti de fons, i llavors el Puigdemont ja hagués dit, vinga, som-hi. El govern espanyol fins i tot s'ha compromès a prioritzar l'oficialitat del català per davant de l'euskera o el gallec. Han dit, bueno, s'ha de fer gradualment, doncs començarem pel català. I això és molt important, perquè és el primer cop a la història que els catalans passem per davant dels bascos en alguna cosa. Què? Qui vol concert econòmic ara, quan pots tenir un gelocatil? El tema tornarà... El tema tornarà al Parlament Europeu el dia 24 d'octubre i, si no prospera, veurem què passa amb la investidura de Sánchez. En moments així, m'agrada citar el gran Miquel Martí Pol, quan digué... Fuà, nen, vaya marronaco. Això és el que està passant, gràcies. Perds massa el temps davant la pantalla? Vine de publicar l'està passant, el seguiràs perdent, però descansaràs de vista. Envia'ns un WhatsApp o, si prefereixes, un correu. Seguim amb en Jair Domínguez, que ja ens acompanya. Benvingut, Jair. Gràcies. Bona nit, Toni. Kim Jong-un ja ha tornat... Què? Ja està. Has dit Kim Jong-un, la paraula màgica. Ja ara ja sé que la nit endavant sortirà bé. Ara, endavant, ja està tothom enganxat aquí. Ja ha tornat de la festa de pijames amb l'únic amiguet que li queda, Putin. Porten 6 dies de lluites de coixins nuclears, sopant cacaolat amb galetes i intercanviant armes de destrucció massiva. Mira-te'ls!
Aquí sí. Està dient Putin, mira, allà amunt és on el Prigozhin va morir per causes naturals. Sí. El Kim Jong-un posa cara d'incredulitat, sí, però bueno, és l'única que té. No està entenent res. Darrere tenen un senyor... Bueno, és igual. En fi, Kim Jong-un ja ha tornat a casa amb uns quants regalets de Rússia, drons de guerra i armilles antibales. Una armilla antibala, sí, al tanto, no és mal regal per un líder polític, eh? Si a companys n'hi haguessin regalat una, sí, ara no hi hauria tantes places amb el seu nom. És veritat, és veritat. A més, home, no deu ser fàcil fer regals a algú que ho té tot, com Kim Jong-un. De fet, guarda tots els regals a un edifici de 6 pisos que ha anomenat Museu de l'Amistat. Una manera de dir Blue Space en coreà. Allà hi guarda... Perquè, al tanto, hi ha al voltant de 160.000 regals que s'han fet als líders nord-coreans, des de la limusina blindada de Stalin, tot això és cert, eh?, a un tanc de bronze o un caimán dissecat que serveix copes. Ah, perdó? Aquesta va ser la meva carta als Reis. Quan tenia 10 anys vaig demanar això als Reis, eh? Un caimán dissecat. Un caimán major... No, no, viu! Un majordom caimán dissecat. Clar, clar, clar. I una limusina d'or. És el que vol un nen. Eres un tio de gusto senzill. Sí. Però explica'm-ho bé, el del caimán dissecat, servint copes. Perquè no... No. Va, jo no conec la cultura nord-coreana. No vols ofendre. Si és el segur. A veure, està prohibit fer fotos dins el museu. Bueno, està prohibit fer fotos a Corea del Nord en general. En general, clar, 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 clar. Però el més semblant que he trobat un caiman dissecat servint copes a Google és això. Uh-huh. És un cocodril. No rieu que ha mort un animal per fer això. O és un cocodril cendrer dissecat per apagar els pitis. No hi ha res millor per deixar de fumar. Sí, sí, sí. Hauríem de posar aquesta foto als paquets de tabac i t'asseguro que s'acaba el problema, eh? Vale. Canviant de tema, anem amb una altra notícia d'abast internacional. Un home ha perdut un avió. Va, això no és cap notícia perquè passa cada dia. Aquí més qui més ja ha passat alguna vegada. Sí, però tu has perdut mai un F-35 de 75 milions d'euros, Toni? Perquè això és el que li ha passat a l'exèrcit d'Estats Units. El pitjor és que han hagut de demanar ajuda per buscar-lo. Com és possible que no trobin un caça de 75 milions d'euros? Si fins i tot el meu gos porta un xip. És veritat. Sí, i... Tio, tens raó. Per tant, l'avió no porta cap sistema de detecció... Val 75 milions. No té... No té el mòbil et diu, ha aparcat aquí, vostè. Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Gilipolles, no? Perquè després... El mòbil sí, el mòbil em diu gilipolles, perquè després no trobo el cotxe. Per algú serà, sí, sí, sí. No, l'avió es va perdre quan, per causes desconegudes, el pilot va autoejectar-se. Sí? Que sembla un eufemisme de masturbar-se. Mm? Miquel, què fas tanta estona al lavabo? No t'estaràs autoejectant, no? No, realment el pilot es va autoexposar de l'avió per motius de seguretat. No surts disparat de l'avió perquè sí. Mira, un Macauto, tinc gana. No. O una... no sé com va, no? Sí, amb una palanca. Amb una palanca. Ho vaig veure amb una pel·li. Sí? Amb una palanca i surts disparat de l'avió. Això és molt divertit. Això haurien de fer-ho als avions de passatgers. Sí, tio, sí. Seria molt divertit. Però cada un seient random, no? Avui el seient que s'ejecta és F7. I fer tot el viatge sense sostre. Sigui com sigui, sisplau, l'home va sortir disparat i ara l'avió... Està perdut, hauríem de fer com amb el surf, que es lliguen l'avió al turmell? La taula. Sí, esclar, per no perdre-ho. El pilot de l'avió hauria de portar enganxat com una cadena. Per cert, no patiu, ja han trobat l'avió. La mala notícia és que ha quedat tan esmicolat que sembla una escultura de tàpies, però l'han trobat. Per sort, el pilot no està ferit i s'està recuperant. Bé, fins que li diguin que ha de pagar els 75 milions que costa l'avió, que els has de pagar tu. Mare meva, quants diners. I ara, us sona el paradís de les senyores? I tant. Sí? Doncs parlem de tot el contrari. La Federació Espanyola de Futbol s'ha complicat. S'ha complicat més la cosa. Sí. S'ha complicat. Recordem que els futbolistes es negaven a tornar a la selecció si no s'hi feien canvis interns. Sí. Doncs avui s'han presentat a la convocatòria per imperatiu legal, perquè Rubiales ja no hi és, però allà se segueixen fent les coses PMC, protocol PMC, que és por mis cojones. Sí. Són així. Els d'algú. Els d'algú, no sé qui és, però són d'algun senyor. La convocatòria és per preparar un partit de divendres contra Suècia. Les guerreres contra les estanteries. Finalment, les han citat
estat a València, on moltes hi han arribat amb bitllets d'Euromed i en avió en classe turistes. Si no ho feien, podien perdre la fitxa de futbolista i haver de pagar una multa de 30.000 euros. Clar, perquè tu no pots dir no vaig a la selecció. No, perquè, tu és obligatori. Vostè, què pone en tu DNI? També els hi diuen en elles. Jo no sé què hauria preferit, pagar la multa o un viatge amb Euromed, que, bueno, en fi. Sí, com sigui, Toni, és l'enèsima cagada de la Federació Espanyola amb el futbol femení, o la Federació està prenent dinertes, o hi ha un pla que no estem veient. Estàs insinuant que hi ha una conspiració, una conxorxa? Descobrim el gran secret de la Federació Espanyola de Futbol a La Gran Mentida. Bona nit. Bona nit, guardians i guardianes de la saviesa, amics i coneguts de la veritat, franctiradors dels enigmes. Avui tenim en el nostre punt de mira la Real Federació Espanyola de Futbol, la RFFF, que no es pot pronunciar sense escopir, per això tanta gent ha sortit esquitxada. Qui mou els fils de la RFFF? Bé, comencem fixant-nos en la persona que és a l'ull de l'huracà, la víctima de la federació, Jennifer Hermoso. Hermoso ja és una paraula encriptada, suposo, no, Jair? Evidentment, evidentment. Reordenarem les lletres, que tothom sap que és la manera més ràpida per arribar a la veritat. Sí. Tu reordenes. Sí, les lletres no menteixen. Les lletres no menteixen. No. Els números potser sí, però les lletres... Exactament. Què tenim aquí? Què tenim aquí? Sí. Home ros. Home ros? Un home ros? Que en castellà... I un altre, no enganyen, els idiomes no enganyen. En home ros és Rubiales. Ho tenien davant dels ulls. Rubiales i Jennifer Hermoso són la mateixa persona. No, a veure. No. I es va fer un piquito a si mateix, no? Com vas? Bueno, a veure, se'ls ha vist mai junts? Home, moltes vegades. De fet, massa junts se'ls ha vist. Ah, clar. Aquest ha sigut el problema. Llavors, potser m'estic precipitant, Jair. Rubiales no és Jennifer Hermoso. Rubiales ens aporta una altra persona. Fixa't si reordenem les lletres de Rubiales. Sempre. No, la veritat està allà. No hi ha trampa. No sóc el Mago Pop. No, fixeu-vos. No. Jo reordeno les lletres simplement i ens surt... No pot ser. Sí. Boleries! Això... Només hi ha un implicat possible. Home. David Bisbal. David Bisbal, ho dius tu, no jo, és, en realitat, Luis Rubiales en perruca. Estem veient... Increïble. Estem veient com una trama que aparentment era senzilla comença a ramificar-se. Rubiales i Bisbal són la mateixa persona. A veure. A veure. M'ho he inventat. Ah. M'ho he inventat. Ah, va. Però teníem aquest fotomuntatge i em feia molta gràcia. És que li queda molt bé aquest pentinat. No sé per què no se'l fa. Li queda molt i molt bé. Sembla una escultura grega. Però estan relacionats. Fixa't, on són les instal·lacions de la FERFEF? De la Federació... Digue-m'ho. Las Rozas. A Las Rozas. Sí. I qui era l'amiga de Bisbal? Efectivament, la Roza. La Roza. Ell ho pronunciava així. La Roza d'Espanya. Sí. Que ni el seu nom sabia dir. Sí. La Roza d'Espanya. Bueno. A veure, com a trama conspirativa, és una mica pillada fins i tot per tu, Jair. A vegades els misteris són inescrutables. Sí. El cas és que Operación Triunfo té alguna cosa a veure amb la Federació Espanyola. Però deixem aparcat Operación Triunfo, perquè jo també he investigat cap al passat. Va. Jo tinc més d'un títol. Sí, senyor. No universitaris, però... Saps quan va néixer la Federació Espanyola de Futbol? No en tinc ni idea. La resposta l'he hagut de buscar molt, en un lloc que es diu Google. Oh! A la deep web. Un amic meu hacker m'ho ha ensenyat. Al setembre del 1913. Ostres. I qui va néixer el mes de setembre de 1913? Mari Sant Pere! Oh! Què? Què random!
Bueno, random i no random. Ah, per què? Mari Sant Pere, Bisbal, la Roza d'Espanya... O sigui, és tot el món de la música i la faràndula. Estan hi ha una conxorxa entre... Has posat música a la lletra, Jair. Has posat llum a la foscor i música a la lletra. Però no et quedis amb el que et diu a simple vista la teva mirada. A veure. Mari Sant Pere. Sí. Pau, qui és Sant Pere? Qui va... El primer fucking papa de Roma. Oh! Oh! Per tant... El Vaticà! El Vaticà i els Illuminati, evidentment, mouen els fils de la Federació Espanyola de Futbol. O això és el que volen que pensem. Exacte, els de dalt. Pregunta't per què ha patat tot avui el mateix dia que s'havia de votar l'oficialitat del català a Europa. Ah. Quin va ser el país que s'ha oposat? Qui s'ha oposat, això? Suècia! Suècia també, sí. I el primer va ser Suècia. Però Suècia què té a veure amb la Rosa d'OT? Doncs que la Rosa, va anar a Eurovisió. Qui ha guanyat enguany el festival? Suècia! I amb qui s'ha d'enfrontar la selecció femenina de futbol? Amb la selecció de Suècia! O com a mi m'agrada dir-li a Suècia... Sí? Seu... Sia! La seu de la Sia! La seu de la Sia! Europa! Suècia no existeix, senyora! No! No és vostè, un país! Vostè que està mirant la tele, sí. No s'ho cregui! Per tant, queda demostrat. I només calia unir els punts. Yeah, la CIA i el Vaticà van maquinar el Piquito de Rubiales en connexió amb l'ambaixada sueca, que en el fons era una delegació de la... per impedir que es parli català a Europa. Ara ja sabem qui és l'enemic. Tothom! Fins la propera conspiració. Gràcies. Oh. Mare de Déu. Molt bé. I ara que ja sabem la veritat, anem cap a la informació. Connectem amb els serveis informatius de TV3 per saber els titulars de les 9 que ens porten Toni Cruanyes. Toni, endavant, benvingut. Bona nit. El català ja s'ha pogut parlar al Congrés dels Diputats. Igual que l'euskera i el gallec, avui s'han sentit des del faristol per primera vegada amb traducció simultània. Unes imatges, alguns les descriuen com a històriques, que repetirem avui a les 9 al Telenotícies. També ha començat el tràmit de la reforma del reglament amb els vots en contra del PP i Vox i sabem també que ha començat el camí perquè es pugui fer oficial a Europa. Ho explicarem. Però també avui ha començat aquest vespre a Nova York l'Assemblea General de les Nacions Unides. Ve marcada per la guerra a Ucraïna i el seu president, Zelensky, ha intervingut per primera vegada en persona i Joe Biden ha alertat que cap país estarà segur si Rússia guanya. Com dèiem, a partir de les 9, això i unes quantes coses més. Molt bé. Biden, si barreges les lletres... em petava de riure amb aquesta... No riguis tant. La Mari Sant Pere ja m'ha semblat... Gràcies, Toni. Que vagi molt bé. Ens veiem a les 9 al Telenotícies. Nosaltres hem d'anar a publicitat de seguida i tornarem amb la Núria Marín. Fins ara. Està passant TV3 amb Jair Domínguez i amb la Núria Marín. Yeah. Hola! Què tal? Què tal? Verde, que te quiero ver. Verde, verde. És que jo què tal, molt... Núria? Molt bé, jo sóc molt de posa verda, la gent. És veritat, és veritat. Portes una revista? Sí, porto una revista. Ai. Perquè hem dit, mira, tothom diu el paper ha mort, ningú sí. Llegeix, com que no? La gent s'informa a internet, a les xarxes socials, i hem dit, sí. Traiem una revista amb tot el que està passant i que és realment important. Ja, de o sigui, política ja... i tot això, no, coses importants. I us porto els tres personatges de la setmana, bueno, de la setmana, són els que he decidit jo una mica. Però porta dues seccions i ja té revista pròpia. Clar. Té revista pròpia. A veure... Jo em porto 4 anys Jair, i fent el programa. Sí. Oloro que estàs verd, em veig. Sí, sí. La revista està passant, que no es pot comprar a cap quiosc, ara no us penseu... De moment! De moment, sí.
Bueno, i, va, això ens ajudarà molt a saber, a fer un mapa mental de quins són els protagonistes de la setmana. Sí, exacte. Jo només en reconec un. A qui coneixes? Des d'aquí, en Leonardo DiCaprio. Molt la senyora bé. No sé qui és. Sí, home, la senyora. Ah, no, és la ta mare. La senyora té la mateixa edat que jo. Tu creus que jo sóc una senyora? Tu ets una senyora, però de cap a peus. Oh, Déu meu, que A veure, qui és, qui és, qui és? La Tamara Falcó. Tamara Falcó? Tamara Falcó, la ubiqueu? Sí, Tamara Falcó. Molt, molt. Sí? És família d'Enrique Iglesias. Bueno, molt bé. Ah, sí? Sí. Home, és què dius germana, ara? Germana per part de mare. Filla d'Isabel Preisler i de... Julio Iglesias. No! Ah, del marquès no! De... Sí? Del marquès... Que fa el Falcó. Del Falcó. El Falcó. Molt bé, molt bé. És una persona. Marquès de Grinyó. Era. Ah, gran era, reserva. Era. Sí, bueno, feia vi. Hi ha un vi que es diu marquès sí, de Grinyó. Sí, feia vi, feia vi. I ell també està en gran reserva, ara mateix. Ell està... Sí, sí, sí. Un respecte. Sí, tot el que no el coneixia, però... La mare Falcó vol ser mare, i direu, quina notícia de merda, vull dir, vol ser mare, està molt bé que sigui mare, però... Estem a favor de que la gent siguin mares. Sí, sí? Però... Si ja ho diu el nom, ta mare. És veritat. Molt bo. El nen li dirà, digue-li a ta mare... Digue-li a ta mare... Que et faci el berenar. Que busqui ton pare a saber on està, però sí. Aquesta senyora vol ser mare amb un noi que es diu Íñigo Nieva i jo vinc a demostrar aquí que tenir un fill amb aquest senyor és una temeritat. Per què? Perquè jo crec que el públic està d'acord amb mi, sabeu de què va la història? Sí, no? Sí, diu ella, sí. Què ha passat, sí. És un golfo, aquest tio. Sí, podria ser golfista, però és golfo, perquè és pijo, els pijos juguen a golf. No sé. A veure, l'any passat va suspendre el seu compromís amb Íñigo Nieva perquè va descobrir que li posava les banyes 3 dies després de que li posés una anell al dit. A un festival de música que es diu... Va ser un desajust en l'agenda. Bueno, no. Ell volia que fos el mateix dia. Sí, exacte. No, van sortir unes imatges a un festival de música que es diu Burning Man, que va la gent allà molt desfasada i se li va posar... Diu, ai, pots mirar si tinc alguna cosa entre les dents? Sí, clar. I tenia una noia que li va posar la llengua fins a la tràquea. Ai, nena! Sí, sí. Perdona que et digui nena. No, m'encanta que em diguis nena. Però, vull dir, no. Llengua, tràquea, què és aquesta? És anatomia. És anatomia de... Anatomia, o no és anatomia, tràquea. Total, que... Però... Van trencar el compromís, però després es van reconciliar, perquè ell van a fer el camí... El català no és camí de Santiago, és camí... El camí de Sant Jaume. De Sant Jaume, sí, molt senyor, bé. Sí. I... Però què té a veure, això? Perquè ella és molt creient. Ella va anar a fer el camí... No, ell va anar a fer el camí per dir-li... Perquè la perdonés. He deixat la discoteca i he anat a fer el camí. De genolls. Llavors ja podem tornar. De genolls des de Barcelona fins a... No, a veure, m'esteu enredant, perquè aquesta... No. És molt creient. Vale. I Déu, i és una creient de mentida, ta mare Falcó. Oh. Perquè fas de creient, però Déu et parla i no li fas cas. Oh. Déu li ha parlat? Què vols dir amb això? Que li envia senyals, i t'ho puc demostrar. Un esbarzem flames? Abans de casar-se, bueno, no vas desencaminat, no? Perquè el dia del seu casament al capellà se li va incendiar la túnica. La gent dient que sí, però què és el que... Burning Man, com el festival. El cuerpo en llamas. Exacte, el cuerpo en llamas. Com la Rosa Peral. Es va fer un esguince al peu, es va quedar sense vestit de núvia 2 mesos abans del casament. Sí. Van robar les joies als joiers que havien de proporcionar les joies als convidats. I ara aquesta senyora vol tenir un fill amb Íñigo Nieva, és que no escoltes a Déu? És que se t'ha trencat el sonotone o alguna cosa? És que tant... Però és que igual, a veure, tampoc és una criatura, aquesta noia. Deu voler anar per feina, ja. No, això és veritat, perquè, a veure, té 41 per 42 anys. Havia de tenir l'exclusiva amb una revista que salude, que és molt educada. Del fart o de l'embaràs? Del casament. Ah, del casament. Un milió d'euros va guanyar per l'exclusiva. Holy! En 8 mesos no et dona temps de fer un càsting i trobar un altre senyor que es vulgui casar amb tu. Oh. Està molt malament el mercat. Dius, mira, tu, aquest ja m'està bé, total, és un figurant. Però jo ara em pregunto, si aquesta noia es vol quedar embarassada, no? Sí. Deu estar desesperat? Dic jo com li faig entendre a aquesta noia que no, que Íñigo Nieva no! Què farà? Li enviarà una plaga bíblica? Ja, no, jo no tinc la culpa de que ta mare Falcó. És que no tenim la culpa nosaltres. Escolta, i per què surt el Quim Gutiérrez? El Quim Gutiérrez surt perquè, ho sento, Catalunya, jo només soc portadora d'un missatge, però s'ha casat, Quim Gutiérrez. Oh, s'ha casat, molt casat bé, en secret. No? Jo estic en contra de que la gent es casi en secret. Jo des d'aquí vull deixar molt clar
Tu vols llum i taquígrafs i... Poseu llum a la foscor. Exactament. Per favor, no us caseu amb secret, perquè necessitem sabaret. Jo, si no, necessitem contingut per la nostra revista, perquè si no, no la publicaran, qui no la vendran al quiosc. Tal que s'ha casat amb aquesta noia, una model andalusa de 25 anys. I per què faig especial ressò en el tema dels 25 anys? Doncs perquè 25 anys és l'edat màxima que tenen les noies amb les que surt Leonardo DiCaprio, que és l'altre protagonista de la revista. És veritat, Leonardo DiCaprio és famós per la seva preferència per les noies de 25 anys cap a ell. I ell ja en té... Per Titanic. Famós per Titanic. No, és famós perquè... No, perquè quan les seves parelles fan 25 anys, la relació s'enfonsa com el Titanic. Perquè les deixa... Clar, les deixa, llavors... Perquè ell les deixa ensenyades per la vida. Jo, a veure una cosa, algú ha de defensar... No sé com ajudar-te ara. Algú ha de defensar en els senyors grans. Bueno, a partir de demà... Si no els defenso jo, qui els defensarà? Ja presento jo el programa a partir de demà, perquè... No és una qüestió que un senyor gran no pugui anar amb una senyora jove, perquè no obrirem aquest debat, perquè és un jardí. Jo, Núria Marín, es posa en un jardí, rima, però no ho vull fer, vale? Llavors, a veure, la cosa és que ell ja té 48 anys. Però no els aparenta. No els aparenta. Bueno... I s'ha fet viral un grafisme on es veu totes les parelles que ha tingut, que totes són iguals, i es deixen abans que ell es faci... No ho entenc, això. Núria, què has fet? Superfàcil! Què has fet? És molt complicat, això. No, mira... T'has passat el dia a l'ordinador, Núria? Ho he passat a net. No, això està penjat a internet, no ho he fet jo, això és superviral. A veure, la columna de color taronja ascendent és l'edat d'ell, clar. I les de color blau són les edats de les noies a les quals s'ha... en el moment en què s'ha trencat la relació. No es toquen mai, eh? Amb la Giselle Bündchen, quan ella tenia 23, xau. El màxim és 25. El màxim és, quan fan 25, les envia el casal d'avis. O sigui, perquè és com diu, no, o sigui, tu ja no tens col·làgen, a mi ja no m'interesses. El que passa és que ara té una nòvia que es diu Vittoria Cerretti, guapíssima. Cerretti. Cerretti, bueno, perquè es pronuncia així. Ja conec els seus pares. Sí, és maquíssim, de bona casa, de bona casa. Però fa cara de mala llet, eh? Bueno, doncs escolta, aquesta noia fa anys, al març del 2024, en farà 26. Ui. Ui! No, home, no, ja està. Hem d'estar atents a aquella data. Clar, o sigui que la cosa és, igual la deixa el dia abans del seu aniversari... Molt lleig. Però per què creieu que ho fa, això, Leonardo DiCaprio? Quin creieu que és el motiu pel qual no vol noies de més de 25 anys? Perquè té síndrome de Peter Pan i és com una criatura. Vale, què més pot ser? Perquè vol tenir fills. Vol tenir fills i necessita gent jove. No vol. Però els teus amics diuen que té el síndrome Baby Shark. Què? O sigui, ell diu que les noies, quan a partir dels 25 anys ens tornem boges i només volem que ens fecundin. Saps? Llavors, clar, sí. Llavors ell diu, ui, no, jo no estic per canviar bolquers. Ah, que sóc un jovent. Hem pensat. Gràcies, Núria, ho hem de deixar aquí. Gràcies, Leonardo DiCaprio. Gràcies a tots. Fins demà, a partir d'un quart de nou. Adéu-siau.